Per nosaltres, els cristians, el viatge a Terra Santa, bressol de la nostra fe, fou un fet comú. Ni tan sols la invasió islàmica va aturar els pelegrinatges. Però, a inicis del segle XI, començaren els problemes. Primer, el califa al-Hakim prengué una virulenta campanya contra els cristians i en va destruir el Sant Sepulcre i altres esglésies. I a finals d'aquell segle, la invasió turca va aïllar l'Orient Mitjà, cosa que va impedir definitivament accedir a Jerusalem per terra. Va ser llavors que l'emperador de Bizanci decidí recuperar el territori perdut i restaurar l'imperi. L'enèrgic sobirà no disposava de prou soldats, així que va enviar al papa Urbà II un ambaixador per implorar-li ajut. El pontífex va quedar esbalaït quan va saber els abusos que es cometien. Aviat oferí el seu suport i convocà un concili on va predicar la primera croada. Les seves promeses ens garantien que, si participàvem sincerament en la croada i no per guanyar riqueses, els nostres pecats serien perdonats. La notícia es va escampar arreu del continent durant les setmanes següents, i així fou com pagesos i gent humil, nobles i prínceps decidírem alçar les nostres espases al servei de Déu i abraçar junts la preada missió d'alliberar Terra Santa. Una perillosa expedició de més de 3 anys de durada, de la qual probablement molts no tornaríem, però Déu Nostre Senyor ens recompensaria. Pere l'ermità, enfervorit, s'avançà en la sortida i, el març de 1096, liderà la croada dels pobres. Desenes de milers de persones abandonaren llars i ocupacions. Embogits pel fervor religiós i desobeint les ordres dels bisbes, atacaren i destruïren diverses comunitats jueves mentre travessaren Alemanya. Passats 2 mesos, arribaren a l'imperi bizantí. Les negociacions amb els grecs no començaren amb bon peu i Belgrad fou saquejada i incendiada. Poc després, arribaven a Constantinoble. Malgrat que l'emperador els va aconsellar que esperessin la resta de grups que venien d'Europa, foren tossuts i impacients i no es van aturar. Van travessar el Bòsfor i van ser emboscats i aniquilats per les forces del sultà. Fou nefast. Tan sols un reduït nombre d'homes va aconseguir sobreviure i tornar a Constantinoble, on, ara sí, esperaren la nostra arribada. Entre el novembre del 1096 i l'abril del 1097 ens reunírem tots. Val a dir que estàvem esgotats, defallits per la duresa del camí. L'emperador ens va subministrar queviures a canvi de jurar-li fidelitat. Ens ajudà a transbordar el Bòsfor. A partir de llavors ens endinsaríem en territori hostil. Arribàrem a Nicea i la vam assetjar. La guarnició turca es va rendir, no a nosaltres, però sí a l'emperador. Vam continuar cap a Dorileu, on el sultà ens sortia al pas, però el vam vèncer. El triomf enfortia els nostres ànims. Però llavors vam trobar un enemic més temible: la fam i la set. Els turcs havien destruït les fonts, els pous i altres llocs de proveïment. Molts cavalls moriren. Malgrat les adversitats, el premi final de presenciar Jerusalem ens donava forces per continuar endavant. Sortosament, a Icònium ens poguérem refer. Poc després, a Heraclea, ens dividirem en 2 grups. L'octubre del 1097 arribàvem a Antioquia i iniciàvem el setge. L'assetjament s'allargà mesos, però Bohemond persuadí un armeni que estava al comandament d'una torre perquè deixés entrar les seves tropes. El 3 de juny de 1098 ocupàvem Antioquia i amb l'ajuda de grecs i armenis vam exterminar els turcs que quedaven a la ciutat. Malgrat això, no vam poder evitar el saqueig ni tampoc que la ciutadella continués resistint. Ara, l'exèrcit turc de relleu s'acostava i ens trobàrem assetjats entre la ciutadella i la tropa turca. Un altre cop,
passàrem fam i penúries. Desesperats, confiàvem que l'emperador ens enviaria ajuda, però aquest cop no va arribar mai. La gana ens provocava al·lucinacions, visions de la Santa Llança, aquella que havia travessat el cos de Crist. Aquestes es feren realitat quan el delegat papal la va trobar soterrada a la catedral. Valga'm Déu! La descoberta de la llança fou per a nosaltres un senyal diví. Un exèrcit de sants i àngels venien a ajudar-nos. Havíem de continuar lluitant, no ens podíem rendir. Va ser llavors, el 28 de juny, que en una batalla campal vam fer miques l'enemic. Una grandíssima fita que només podia ser superada per la reconquesta de Jerusalem. Bohemond es quedà a la ciutat i fundà el Principat d'Antioquia, i Balduí de Boulogne abandonà la croada i fundà el comtat d'Edessa. Jo i altres soldats estàvem cansats, farts d'esperar, i volíem continuar cap a la ciutat santa. Així que vam pressionar els nostres caps per prosseguir la marxa. Aviat vam prendre Maharat. Els pocs supervivents foren venuts com esclaus. Esperonats per alguns clergues, vam enderrocar les muralles i vam obligar els prínceps a abandonar la vila àrab. Ramon de Tolosa incendià Maharat com a demostració que no hi hauria retorn ni més demores i partí cap a Jerusalem com a cap reconegut de l'expedició. Val a dir que durant el camí vam trobar poca resistència. Els governants àrabs de la Síria septentrional volien deslliurar-se del domini turc, així que preferien fornir-nos de provisions en lloc de lluitar. Sobrepassàrem amb diligència Beirut, Sidó, Tir, Acre, Betlem. El 7 de juny de 1099 arribaven a Jerusalem. El sultà egipci havia reconquerit la ciutat als turcs i ara s'hi acostava amb el seu exèrcit. En aquell moment, les nostres condicions eren deplorables. No disposàvem de prou queviures ni suficients armes, de manera que el nostre primer assalt fou un autèntic fracàs. Sortosament, pocs dies més tard, va arribar a Jaffa una esquadra de 6 naus cristianes amb armament, provisions i eines que possibilitaren la construcció de maquinària de setge. El 8 de juliol fèiem una processó al voltant de les muralles fins al Mont de les Oliveres, on escoltàrem les prèdiques de Pere l'Ermità i d'altres clergues i decidírem que el 14 de juliol faríem l'assalt. I així fou. Després d'un gran combat, entràrem a la ciutat. El costum de la guerra ens permetia fer el que volguéssim d'una ciutat que no havia volgut rendir-se. Molts musulmans i jueus van ser assassinats. D'altres van fugir o van ser fets esclaus. Ens saquejàrem les cases per rescabalar-nos de totes les penúries patides. Puc dir que per molts va ser una experiència catàrtica, purificadora. Havien estat anys de dura batalla. Molts companys havien mort en la contesa, però amb l'ajut de Déu ho havíem aconseguit. Ara, Jerusalem tornava a ser nostra. Coronada la croada, el 1100, Godofeu de Bouillon acceptà el govern de Jerusalem i fou nomenat defensor del Sant Sepulcre. A la seva mort per malaltia el substituí el seu germà, el comte d'Edessa, Balduí de Boulogne, que fou coronat rei de Jerusalem. Gran part dels croats tornaren a casa, a les seves terres d'origen, amb les seves famílies. Ningú no els podia obligar a romandre als sants llocs. Però jo i alguns cavallers decidírem quedar-nos. Volíem continuar defensant aquelles terres santes tan allunyades de l'Europa occidental. Érem conscients que necessitàvem un nou model de milícia de Crist. Per això, el 1120, liderats per Igues de Peins i Godofeu de Saint-Omer, abraçàrem com a nova missió protegir els pelegrins en el camí a Jerusalem. I allotjats a les estances del Palau del rei Balduí, antic temple de Salomó, començàrem a ser coneguts amb el nom de templers.